ens tornem a concentrar a la plaça per continuar reivindicant que les dones volem viure sense violències. Amb el que portem d'any han estat assassinades 41 dones. Per tant, seguirem venint a la plaça fins que aquesta xacra s'acabi. Avui ens fa la reflexió les dones de la Fundació Tallers. Així que ara els hi passo la paraula. Nosotras sufrir la doble discriminación, ser dona, tenir discapacitat, és important que no parlem en general només de les persones amb discapacitat, sinó que parlem de manera concreta de les dones amb discapacitat. A Espanya hi ha més de 2 milions de dones amb discapacitat. Avui som aquí per a poder expressar les nostres necessitats, tenir més oportunitats de trobar treballs, eliminar la violència de general, Tenim accés a salut de manera adaptada als bioprogrames de tota la fase, etc. Si es procés a un tipus de violència, podem tenir accés i posar la denúncia a una manera accessible o bé poder tenir suport. una crida a totes les dones que han estat invisibles tots aquests anys perquè s'uneixin i creem força! Cada any hi ha 41 dones assassinades. L'11 del 5 del 2023, Maria, cognoms no coneguts. Evidentment, ho sabeu, cada mes un minut de silenci per elles. Els volem donar les gràcies a les dones de la Fundació Tallers per la seva intervenció, que crec que és molt necessària perquè totes som dones i totes patim violència d'una manera o d'una altra. Moltes gràcies, noies.